El meu nom és Albert Sabater, sóc el director de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, que està a la Universitat de Girona. Una de les coses importants que hem tractat té a veure amb el que s'anomena la pregunta zero en sistemes d'intel·ligència artificial. Podem resoldre molts problemes, potser, però ens hem de preguntar fins a quin punt nosaltres considerem per què volem resoldre un determinat problema en l'àmbit educatiu en sistemes d'intel·ligència artificial. Perquè d'aquesta manera no farem allò que és un circuit en el qual posem la tecnologia primer abans d'entendre que hi ha un problema a resoldre. Això és fonamental de cara a dissenyar tecnologies d'intel·ligència artificial que ens donen una resposta molt més específica i més acurada i, sobretot, molt més integrada en el que seria el conjunt de les possibles respostes que ens hem de plantejar. Però, a la vegada, quan finalment nosaltres tenim un sistema d'intel·ligència artificial que considerem que és molt adient, ens hem de plantejar altres coses, no només aquestes que són les més generals. I aquestes tenen a veure, per exemple, amb la privadesa de les dades que nosaltres oferirem o que farem servir per entrenar els sistemes d'intel·ligència artificial. També té a veure amb fins a quin punt hem de ser transparents amb aquesta informació que nosaltres tractarem i explicar clarament quin és el propòsit, tant a l'inicial com al que se'n pugui derivar. En altres consideracions igualment importants, hem de garantir la seguretat i la no maleficiència. Dit d'altra manera, nosaltres hem de ser capaços d'utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial que en cap cas afecten d'una manera negativa ni el professorat ni els alumnes, que d'alguna manera el que faran serà utilitzar-los per augmentar les seves capacitats. I evidentment hi ha altres qüestions fonamentals, com preservar l'autonomia dels professionals del sector i, en aquest sentit, ser capaços de distingir fins a quin punt hem de plantejar-nos la presència dels sistemes d'intel·ligència artificial a les aules, també la gestió de l'educació, però també la seva absència. En alguns moments hem de ser molt clars i hem de ser concisos i específics sobre fins a quin punt en un moment donat no el podrem fer servir. I això significa un cert empoderament respecte a la tecnologia. La tecnologia ens donarà respostes en relació a molts dels problemes que podem veure a les classes i fora de les classes en el conjunt de l'àmbit educatiu, però de vegades no tindrà la resposta. Nosaltres haurem de donar resposta amb o sense tecnologia.